com hauria estat la batalla de l'11 de setembre de 1714 a Twitter. El portal de notícies 324 ha volgut experimentar-ho amb motiu de la Diada i ha recreat què hauria passat i què haurien dit Rafael Casanova o Felip V si tinguessin aquesta xarxa social. La recreació ha tingut un guió i una seqüència històrica molt rigorosos i el suport de destacats especialistes. El projecte és molt rigorós, perquè a més d'haver tingut la direcció del Dani Cortijo, que és un historiador prou conegut, ens han assessorat els principals historiadors d'aquella època, com per exemple l'Àngel Casals, l'Agustí Alcoberro o l'Albert García Espuche. Per tant, han de saber els usuaris que tots els tuits que s'enviaran són frases que en algun moment o altre van dir els protagonistes de la Diada. S'han creat personatges dels dos bàndols i el perfil de la Gazeta de Barcelona, que serà el fil conductor del setge a Twitter. Per posar-los cara, s'ha comptat amb l'il·lustrador històric Francesc Riart. Ja fa uns dies que els personatges envien piulades amb l'etiqueta Coixinet 11-7-1714, però l'acció, principalment, tindrà lloc a partir d'aquesta matinada, quan comença l'assalt definitiu a Barcelona. Amb aquesta iniciativa, el portal 324 vol acostar la història als usuaris de Twitter. La qüestió és inundar dins del Twitter, la gent estarà sentint la batalla de l'11 de setembre de 1714 i s'estarà barrejant entre les piulades de la gent que en aquell moment estigui pel carrer o estigui a casa seva, etc. És fer tornar la història a la gent. Per saber qui és qui i obtenir més informació sobre el projecte, la web 324 ha fet l'especial Viu l'11 de setembre de 1714 a Twitter amb articles dels historiadors i un making-of de tot el projecte.